Les primàries a les municipals van més enllà de la construcció d'una llista única. És una proposta regeneradora que pretén posar en valor el capital polític de la ciutadania catalana. S'hi pot presentar qui vulgui, tant si és representant d'un partit polític com si no ho és. Entre tots els que participin de la votació es farà una llista amb la gent més votada, que és la que es presentarà a les eleccions al municipi. Quan els partits i la societat civil hem anat junts. L'1 d'octubre vam guanyar tant estratègicament com políticament perquè els partits i la societat civil vam treballar junts. Un procés de primàries faria que tant els uns com els altres treballessin junts. Des de l'1 d'octubre no hi ha hagut una crítica constructiva del per què no vam implementar la República Catalana degut a la repressió que estem vivint. La situació actual és absolutament excepcional i si no ens posicionem amb una proposta regeneradora, els partits tendiran a perpetuar l'statu quo. Perquè la República ha de tenir una presència immediata a tots els municipis i perquè si no s'assoleix la majoria absoluta per part de cap bloc, partit o coalició, s'adjudica l'alcaldia automàticament a la llista més votada. La concentració de vot és indispensable per garantir una alcaldia independentista. Assegura ser la llista més votada a molts municipis i permet posicionar-se com a vot útil. Hola. Bueno, bona tarda a tothom, reusenques, reusencs, benvinguts i els empaltats com jo, perquè algú tindrà la sorpresa de que jo no sóc de Reus i bueno, per mi és un plaer ara... Bueno, perdoneu que estic una miqueta nerviosa, que és la primera vegada i això és molt important. Molt bé. Abans que res, el que us pensàveu que, era de, que jo era de Reus, doncs per mi ha estat un honor, perquè... la visc, la camino, l'estimo, com una reusenca més. Però avui no he vingut a parlar de mi, avui hem vingut a parlar de Primàries Reus. I abans que res, especialment volem agrair la presència del coordinador de l'ANC. Aquí volem fer un reconeixement especial pel suport total i col·laboració que hem tingut per part d'aquesta territorial de l'ANC, per poder tirar endavant aquest acte. Gràcies, Jaume. La representant de la Junta d'Òmnium, Baix Camp, a qui també volem fer un reconeixement especial i agrair-los al deixar-nos fer la reunió i les nostres assemblees a la seva seu social. Gràcies. El representant del Pacte de la República a Reus. I, com no, a la Maria Sens, la nostra entranyable àvia, representant del col·lectiu Avis i Àvies per la Llibertat de Reus. T'estimo, Maria. T'estimo. El representant de la plataforma de la Cedera, tot un exemple de participació i mobilització ciutadana. Gràcies. El president de Nou Reus i el portaveu territorial de Demòcrates de Catalunya. Gràcies. I ara toca excusar. El coordinador de l'ANC de Tarragona finalment no pot venir, doncs avui ells també tenen reunió per tractar el tema de les primàries de Tarragona. Endavant, companys! Ja anem sumant. Molt bé. Els caps de llistes del PDeCAT, la CUP i Esquerra Republicana, Carles Pellicer, Marta Llorenç i Noemí Llaurador, respectivament, els hem convidat. A tots tres. S'han excusat per motius d'agenda, els hi hem demanat la presència d'algun dels membres de les seves executives i oficialment no han confirmat ningú. Bé, continuem. I no podem acabar els agraïments sense donar-los les gràcies a les ponents d'avui. La Diana Coromines, la Cristina Altadill, portaveu de Primàries Reus, l'Elisenda Pelosier, presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana. Gràcies.
Molt bé. Avui fa, bueno, en aquests dies fa gairebé 4 mesos que Primàries Reus es va presentar en roda de premsa a Barcelona, juntament amb Primàries per la República i Primàries Barcelona. I ara, després del suport explícit de l'Assemblea Nacional Catalana, estem sota el paraigües de Primàries Catalunya. I és aquest per el motiu que avui fem la posada de llarg a la de la plataforma aquí a casa nostra. Quedi clar que no som un partit. Tenim adherits, estem funcionant, com he dit, des de fa 4 mesos. No tenim quotes d'associats ni donacions. Això ens porta al tema de que hi ha uns bailets la mar de macos per aquí al darrere, que en una estoneta els coneixereu de seguida. Per si trobeu que després de sol·licitar la vostra col·laboració i els demanem un cop finalitzat l'acte, si els hi ha agradat la proposta, pugueu fer una aportació a la plataforma. Molt bé. Portes en fora, és el que us he comentat, i en aquests dos bailets, d'allò més eixerits, amb unes vidrioles que us esperen. Molt bé, i ara els presento i dono la paraula a la Diana Coromines, portaveu de Primàries Barcelona. Molt bé, doncs moltes gràcies. Moltes gràcies, bon vespre a tothom. Estem molt contents de ser aquí en representació de Primàries Barcelona. Quan vam llançar aquesta idea ara fa uns mesos, doncs pensàvem, estàvem convençuts, no, i seguim estant convençuts que el mecanisme de les primàries és el millor per començar a canviar la cultura política d'aquest país des de baix a dalt. És una cultura política que està molt sotmesa a les dinàmiques i a les servituds d'aquest sistema de partits tan hermètic i opac, que fa que ens trobem doncs, ara mateix en una situació d'estancament, en què veiem doncs, com la distància entre allò que vota el ciutadà i allò que fan els polítics cada vegada és més gran. Per tant, doncs, creiem que la millor manera de començar a capgirar aquesta situació i d'obrir els partits, aquest sistema de partits tan hermètic, tan opac, perquè el ciutadà hi entri, fiscalitzi i recuperi el poder que li correspon, és la millor manera de fer-ho, doncs, és introduint aquest mecanisme de primàries. A Barcelona ja fa, doncs, com sabeu, uns quants mesos que hi estem treballant. A final d'agost, com ara ja s'ha comentat, vam arribar a un acord amb l'ANC i amb Primàries per la República per constituir aquesta plataforma, Primàries per Catalunya. És una estructura que ens enforteix, és a dir, cadascun de nosaltres mantenim la nostra independència, som organitzacions diferents, però ens enriqueix perquè compartim experiències i sobretot ens beneficiem de l'experiència de l'Assemblea de tants anys, no? Ens proporciona doncs, suport logístic i tot el coneixement a nivell doncs, organitzatiu. Per tant, és una gran notícia. Tenim ja a Primàries per Catalunya uns 20.000 inscrits, a Primàries per Barcelona ja tenim una trentena de candidats. D'aquí poc, a mitjan d'aquest mes, farem una roda de premsa on presentarem aquestes candidatures i explicarem de quina manera els hi donarem suport. Volem sobretot que les veus que tenen menys, diguem, menys capacitat, menys visibilitat, menys poder ressò mediàtic, volem doncs, donar-los suport i fer que tinguin doncs, les mateixes possibilitats que candidats doncs, que tenen més capacitat de repercussió mediàtica i més visibilitat. Per tant, explicarem com farem això, explicarem com farem els debats, que començaran també doncs, properament. Tenim una xifra de voluntaris realment considerable, són més de 800 voluntaris que des de final d'agost estan recollint cens i que a més participen en l'organització d'activitats diverses, ajudant amb qüestions logístiques, però també aportant coneixement. O sigui, un cop més constatem com el teixit social, en aquest vídeo es parlava, no?, del teixit social i de com hem de fer que convergeixi amb la política, veiem, constatem un cop més amb aquest gruix de voluntaris tan important, que el teixit social hi ha molt talent.
I aquest talent el volem aprofitar al màxim perquè ens aporta coneixement en àmbits molt, molt diversos i creiem que això ens farà créixer, i el que hem de fer és justament incorporar aquest talent de la societat civil, canalitzar-lo cap a la política. I ara voldria fer un parell d'apunts sobre el perquè de la importància de les primàries. I també faré esment al per què de moment els partits es mostren reticents, no? Mostren distància respecte a aquests processos de primàries, com també se'ns indicava al principi, que doncs, sembla que PDeCAT, Esquerra i la CUP s'han excusat. Bé, explicaré una miqueta doncs, per què això és lògic, i donaré també llançaré un missatge optimista, perquè crec que finalment s'hi acabaran apuntant també. Crec que les primàries són molt importants, no només com s'està dient molt, com darrerament sentim constantment, no? Que és com un mantra, no? La unitat, hem d'aconseguir anar junts, si no anem junts no ens en sortirem, la unitat per damunt de tot. Sí, la unitat evidentment és important, i sobretot en llocs com Barcelona, on l'aritmètica de les eleccions municipals fa que, a diferència del Parlament, qui treu més vots només per un vot, és a dir, qui guanya les eleccions encara que sigui per un vot, és qui governa. Per tant, en unes eleccions que es preveuen molt polaritzades i amb un candidat tan potent com Manuel Valls, que crec que hi ha gent que encara no valora prou la importància i la potència que té aquest candidat, és molt important que l'independentisme vagi unit, perquè si no anem units hi ha realment el risc doncs, que l'independentisme perdi, i més amb un doncs, oponent tan potent, no?, com és Manuel Valls. Per tant, la unitat és important, sí, però això que es diu i es repeteix, la unitat per damunt de tot, la unitat a qualsevol preu, no. La unitat per si sola no serveix de res. La unitat a qualsevol preu no la volem. La unitat, diguéssim, a nivell folclòric, és a dir, només estètica, com diguem, a nivell d'imatge i de retòrica, ja hem vist que no serveix de res, perquè no s'ha transformat, no ha portat resultats reals. Ens ha portat, al contrari, a la situació de fracàs després d'aquests anys, no?, de mobilitzacions ciutadanes, i després de tots aquests anys d'avançar doncs, cap al que havia de ser la consecució de la independència. Això per què ha passat? Perquè aquesta unitat és una unitat que es configura fora dels focus de l'opinió pública i genera una jerarquia que va lligada a una sèrie de servituds i de fidelitats que el ciutadà no tria, i que fa que aquesta distància entre ciutadà i polític cada vegada sigui més gran. És a dir, això que sentíem l'altre dia a les manifestacions de l'1 d'octubre a Barcelona, es va sentir molt el poble mana, el govern obeeix. Ara ens trobem que el poble mana, el poble diu, dicta un mandat, i el govern fa el que li dona la gana, en lloc d'aplicar el dictat de la gent, que és el que pertocaria doncs, òbviament en una democràcia madura. Quan diuen primer fem eleccions i després ja pactarem, que això ens hi trobem, no? En molts dels llocs on s'estan engegant processos de primàries, veiem que per part dels partits, dels grans partits, no? Es diu sovint primer eleccions, després ja pactarem. No, hem de pactar abans. Oi que hem de pactar? Doncs pactem abans i fem-ho amb llum i taquígrafs, de manera que el ciutadà participi en la configuració d'aquesta unitat, triant les persones que aniran a la llista independentista, i fent-ho també participa el ciutadà en la configuració d'aquest espai ideològic, del projecte independentista final, no?, amb què ens regirem. I a més, no hem d'oblidar tots els debats que són el pinyol de les primàries, que hi ha prèviament a les votacions, que és on el ciutadà també pot participar, i que convidem que tota la ciutadania hi participi, perquè és aquí on també pot aportar coneixement, pot aportar idees, i és aquí on volem aprofitar aquest talent que hi ha a la societat civil. I per tant, d'aquesta manera és com configurarem entre tots aquesta unitat independentista. A més, això permet doncs, el retiment de comptes, no?, que és la gran assignatura pendent que tenim aquí al nostre país. Això permetrà que els candidats que formin part d'aquesta llista siguin líders que es deuen exclusivament a l'espai ideològic que els ha votat, és a dir, al grup de ciutadans que els ha votat, i no a altres interessos que se'ns escapen.
aquest tipus d'unitat, la que genera les primàries tal com les entenem, és a dir, les primàries amb majúscules, obertes a la ciutadania, és una unitat democràticament molt més madura que no pas la unitat aquesta folclòrica que a vegades doncs, se'ns vol vendre, no? Aquesta unitat a qualsevol preu. I ara volia doncs, fer un esment a aquestes reticències que sovint observem en els partits. És lògic que d'entrada marquin distància. Per què? Perquè esberla, desmunta tot aquest sistema de privilegis molt ben arrelats que descansen, que tenen la base en aquest mecanisme hermètic de les llistes tancades. Fins ara, quan hem votat en eleccions, votem els candidats d'un partit en bloc. I aquest bloc com es configura? No es configura meritocràticament, no es configura en base al vot directe del ciutadà després d'una sèrie de debats en què ha hagut de convèncer el públic, en què s'ha compromès a fer una sèrie de polítiques públiques, sinó que és fruit d'aquesta jerarquia, d'aquestes llistes tancades, d'una sèrie de favors, interessos, fidelitats a un líder, a un partit, que, com deia abans, s'escapen completament del focus de l'opinió pública i de la fiscalització del ciutadà. I en aquesta xarxa de fidelitats ens trobem doncs, que, i això els que hem viscut la política des d'una segona línia, hem pogut observar com funciona, veiem que hi ha una sèrie de beneficis, de privilegis, és a dir, sous, sopars, dinars de nivell, ara et presentaré aquest, ara en parlarem amb aquest que ens interessarà doncs, no sé quin tema, intercanvi de favors, taxis aquí, cotxes allà, tot això és molt llaminer. I qui hi entra, realment veiem que costa sortir-ne. Llavors, la manera de mantenir aquests privilegis, quina és? Doncs mantenint aquesta xarxa tancada, fent un búnquer, impedint que el ciutadà entri i fiscalitzi i sigui el mateix ciutadà qui decideixi qui hi entra i qui en surt, i evidentment és qui decideix posar persones que no parasiten el sistema, és a dir, que no hi són per tota aquesta xarxa de privilegis, beneficis, etc., sinó que hi són realment perquè el ciutadà els ha votat i perquè s'ha compromès amb el ciutadà a fer una sèrie de polítiques públiques concretes. A més d'això, un altre motiu, una altra de les coses que espanten els partits és que tot el procés de debats previ a les votacions són uns debats als quals no estan acostumats. Els debats típics que hem vist sempre prèviament a les eleccions són debats en què els candidats hi van amb un projecte tancat, simplement s'aprenen les quatre consignes, i això evidentment és molt més fàcil de fer que no pas un debat en què competeixes ideològicament amb un grup de candidats que estan en un espai ideològic proper, però que del que es tracta és d'entre tots configurar el millor projecte independentista, no? En el nostre cas, per la ciutat de Barcelona. Això requereix valentia, requereix generositat, requereix anar en aquest debat amb la ment oberta per estar receptiu a les idees que et poden ajudar, que et poden ajudar a millorar, que et poden ajudar a esprimar el cervell perquè sorgeixin les millors idees, per millorar tu mateix i per donar un retorn als altres i entre tots doncs, fer el millor programa possible i que d'aquí en surti el millor candidat possible. Fer això requereix, com deia, valentia, generositat, esperit meritocràtic, una sèrie de valors que en la classe política actual doncs no, diguem, no hi estan avesats. Per tant, és normal que d'entrada marquin distància. Ara bé, veient l'èxit que està tenint tots aquests processos de primàries, la veritat és que quan vam començar a Primàries Barcelona no ens pensàvem que arrelaria tant i tan ràpidament. Crec doncs, que això encara anirà més i que, per tant, tard o d'hora els partits s'hauran d'obrir a primàries, hauran d'obrir aquest sistema perquè el ciutadà hi entri, perquè si no els passarà per damunt, com ja ha passat tantes altres vegades amb les consultes, amb el referèndum, etc. I a més, crec que finalment també s'adonaran que és el millor per tots, perquè fins i tot si perds, en surts, diguem, més enriquit, en surts millor, no? Com a persona, com a polític, com a ciutadà. I crec que finalment prevaldrà això, no? Sobretot per la força de la gent, que crec que serà imparable, prevaldrà aquesta idea, no? Que hi guanyem tots perquè aconseguirem una societat doncs, més madura, més justa, més transparent i més democràtica, més madura democràticament. I això és tot el que us volia explicar. Si teniu preguntes, després en parlem.
Gràcies, Diana. Ara projectarem un vídeo de la presentació de l'Adrià Alsina, de Primàries per la República, que fins fa uns dies era membre del secretariat nacional de l'ANC i ara candidat a Primàries Barcelona. El va fer per la primera convenció republicana el juliol passat a Granollers, on es demostra el poder de les primàries obertes, el que pot arribar a passar. Hola, ja estem acabant, però abans d'acabar jo volia presentar-vos una persona. En negre, a veure si funciona. Abans sí que funciona. Veieu una noia aquí a l'esquerra, a la meva esquerra, a la vostra dreta? Es diu Alexandria. Àlex, pels amics. És hispana, de família humil, treballa en un bar, en una taqueria del centre de Manhattan, però viu al barri de Queens. L'Alexandria, com molta altra gent del seu voltant, té una gran preocupació. I és que no sé si ho sabeu, però als Estats Units la sanitat no és universal, no és gratuïta. Per tant, si ara estiguéssim als Estats Units i algú ara sortint d'aquí es trenqués una cama i hagués d'anar a l'hospital, al cap d'un parell de dies, quan sortís de l'hospital, es trobaria una factura d'entre 5.000 i 10.000 dòlars fàcilment. Com us podeu imaginar, això és un dels grans problemes de la classe mitjana als Estats Units. L'Alexandria deia, ostres, a mi m'agradaria que això es resolgués. I pensa, ostres, segurament hauria de votar demòcrata, no? Però clar, és que quan analitzes, aquest senyor es va presentar a les eleccions prometent sanitat assequible per a tothom. I al cap de dos mandats havia fet unes reformes, havia canviat alguna coseta, però la sanitat seguia sent caríssima, segueix sent caríssima i inabastable per la majoria. Aquest altre senyor, també us sonarà, també es va presentar a les eleccions prometent sanitat assequible per tothom. I al cap de dos mandats i un impeachment, potser havia passat molt de temps tocant el saxo, potser havia passat massa temps amb les becàries. La qüestió és que de reforma res. Però és que podem seguir. Aquest senyor es va presentar també a les eleccions, el 1977, prometent sanitat gratuïta per tothom. I al final del seu mandat, res. Però és que aquest altre senyor, i aquí ja pels que som millennials i hem de buscar les fotos, aquest senyor es deia Ford, Gerald Ford. El fotut d'aquest senyor és que a més era republicà i va ser vicepresident de Nixon. I mentre era vicepresident de Nixon, va dir i va prometre que la sanitat havia de ser pública i universal per a tothom. I el 74 va tenir l'oportunitat de ser president. I com sabeu, com us podeu imaginar, no hi havia sanitat universal i gratuïta. Clar, són moltes generacions de polítics prometent una cosa, són moltes generacions preocupant-se per una qüestió important per la vida de cadascú. Així que l'Alexandria, l'Àlex, va decidir, ostres, en comptes d'anar a votar com sempre, per què no em presento a les primàries? Per què no vaig al Comitè Nacional Demòcrata, el DNC, i presento la meva candidatura, així de qualsevol manera? I com a primera proposta, dic, ara sí, sanitat lliure, gratuïta, per tothom. L'Alexandria va competir amb 28 anys i amb 10.000 dòlars de pressupost, que per les eleccions americanes sabreu que és molt poc, contra Jean Clawley, que portava des de 1999 ocupant una cadira al Congrés. I va guanyar, fa dues setmanes. Jo no sé si l'Alexandria acabarà sent presidenta, no sé si al final del seu mandat hi haurà sanitat lliure per tothom. El que sí sé
és que l'Àlex, ella soleta, s'ha carregat tota l'elit del Partit Demòcrata a l'estat de Nova York i va camí de carregar-se tota l'elit del Partit Demòcrata als Estats Units, amb 28 anys, hispana i sense recursos. Aquesta és la grandesa de les primàries. Això és el que estem proposant, això és el que volem. Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. Molt bé. Després d'aquest il·lustrador vídeo, us presento i dono la paraula a la Cristina Altadill, per Primàries Reus. Bueno, bona tarda a tothom. Se'm sent bé? Vale. Bé, primer de tot, m'agradaria agrair l'assistència a tots i a totes els que avui us heu acostat fins aquí per conèixer més de prop el projecte de Primàries. Des de que aquesta plataforma va començar a prendre forma a la ciutat i des de que es va difondre la convocatòria de l'acte on som avui, són moltes les persones amb les que, parlant sobre el tema, m'heu anat fent les mateixes preguntes i m'heu expressat les mateixes inquietuds a l'entorn del que estem parlant. És per aquest motiu que, més enllà de venir a explicar-vos per què són necessàries unes primàries obertes a la ciutat de Reus com a única opció per aconseguir una alcaldia liderada per l'independentisme, em veig amb l'obligació d'iniciar aquesta intervenció partint de l'aclariment del que observo que us confon a molts de vosaltres. La primera d'elles és dir-vos que Primàries Reus no és un partit polític. Primàries Obertes és un instrument. És l'únic que tenim ara mateix que pot garantir concentrar el vot republicà a través d'una llista plural i que tingui com a base un compromís amb la República de Catalunya. A la ciutat hi estem presents des de fa gairebé 4 mesos. Comptem amb 400 persones adherides que ho han fet a través de la pàgina web de Primàries Reus i Primàries Catalunya. Aquí ho teniu, on us podeu anar inscrivint per adherir-vos. Us funcionem sense quotes d'associats ni donacions de ningú. És per aquest motiu que, un cop acabat l'acte, tal com ha dit la presentadora de l'acte, tindreu a fora unes guardioles on, si esteu d'acord amb el projecte amb el qual estem parlant avui, doncs pugueu dipositar el que seria la voluntat. Perquè penseu que, de moment, el que fem només és comptar amb la voluntat, la predisposició, les ganes de treball i l'esforç de les persones adherides que estan creient en aquesta iniciativa i que porten setmanes treballant-hi molt fort perquè, per exemple, un acte com el d'avui sigui possible a la ciutat de Reus. I potser això és el germen d'una llista transversal amb base republicana que es converteixi en la més votada de la ciutat. La idea d'avui és aquesta. Feia èmfasis en que Primàries Reus no és un partit polític. Remarcaré per què. Segurament molts de vosaltres coneixeu la dinàmica de funcionament de primàries de partit, en què són els militants els que, a través d'una votació interna, decideixen entre els diferents candidats que s'hi han presentat, finalment, quina serà la persona que encapçalarà la llista electoral del partit el dia de les eleccions. Nosaltres, com a votants, com a cens i com a ciutadans, el que fem és anar al dia de les eleccions i, d'entre tots els candidats que s'han presentat, agafem i votem. En les primàries obertes és la ciutadania qui vota i qui decideix els candidats i candidates que conformaran la llista electoral que finalment es presentarà a les eleccions. Alhora, les primàries obertes, tal i com el seu nom indica, és un procés obert, en què no només hi tenen cabuda persones que procedeixen dels partits polítics, sinó també ciutadania, gent del carrer, qualsevol dels que ara mateix esteu aquí. Persones vàlides, aquelles que coneixen ben de prop les necessitats reals del municipi i que treballen des del seu àmbit professional per donar-hi resposta. I que potser ara, des d'aquest compromís amb la ciutat i el país, estan disposades a implicar-s'hi de forma més activa a través de la política com a eina de transformació real i efectiva per resoldre els problemes locals. I per què no dir-ho? Potser també hi ha gent que sent decepcionada per l'actual sistema i manera de fer política i funcionament de molts partits, on observa que la seva veu i la seva manera de fer ciutat no hi tenen cabuda. Perquè no ens enganyem, la partitocràcia i el seu sistema de fidelitats i lleialtats dins dels partits, de forma molt generalitzada, prima per sobre de l'interès general a l'hora d'establir sistemes de governança. En aquest sentit, tampoc estem parlant de llistes unitàries,
perquè no es limita a partits polítics. Parlem de persones que acaben configurant una llista, ja que qui presenti la seva candidatura amb un programa electoral que haurà de defensar pot procedir, com us he comentat, tant de partits polítics com no. La formació de la llista definitiva que es presentarà a les eleccions municipals serà el resultat segons l'ordre de vots obtinguts en aquest torn de votació de primàries obertes. El sistema de votació es defineix mitjançant el reglament de primàries. Aprofito per dir-vos que en el cas de Primàries Reus, en el que fa referència al reglament, estem en una fase d'esborrany, es presentarà en assemblea d'aquí 10-15 dies i pendents de les esmenes s'acabarà aprovant el text definitiu, que serà el que finalment doncs, regularà quin serà el sistema de votació d'aquestes primàries a la ciutat de Reus. Dit això, les primàries obertes s'han d'entendre com molt més que una candidatura única i unitària, ja que representen una candidatura que agrupa i uneix els dos actors fonamentals que han estat acompanyant i segueixen fent-ho aquest procés cap a la independència de Catalunya, que són els partits polítics i la societat civil. Es tracta, doncs, no només d'una diferència important en el mecanisme que s'utilitza per formar la llista que finalment es presentarà a les eleccions, sinó també d'un procés obert i que garanteix un debat previ. Permeteu-me que us digui que en tot aquest procés hi ha tres qüestions que considero fonamentals. La primera d'elles, i per mi gairebé és la més important, és que les primàries obertes van més enllà d'un sistema d'aliances que tenen com a finalitat ser la llista més votada, ja que forces a treballar conjuntament i des d'un inici cap a la mateixa direcció, recollint les diverses sensibilitats ideològiques per acabar dissenyant i consensuant un projecte de ciutat que és el que s'ha d'acabar convertint en el projecte electoral definitiu amb el que presentar-se a les eleccions. I tot això amb una perspectiva clau, que és la de construir des de la base, des de la ciutadania, ja que garanteixes un debat ciutadà ampli en tot aquest procés, una escolta mútua, un respecte de totes les persones sorgides de la votació de primàries i que seran les que encapçalaran la llista electoral. Això genera participació, diàleg, consens i transparència des d'un inici. Al cap i a la fi, no us estic parlant de res més que no sigui fer política amb majúscules. La segona d'elles és que amb aquest sistema de primàries obertes no ens arrisquem a decepcionar-nos amb els pactes postelectorals i no correm el risc de que les opcions independentistes no governin per falta de vots o per falta d'entesa. Amb el sistema de primàries obertes es força a l'enteniment i el compromís amb la República d'una manera prèvia a les eleccions. Contribuïm, per tant, a evitar debats de confrontació entre partits sobiranistes per centrar-nos en el debat de la construcció de ciutat en clau de país. A destinar els esforços només en treballar per governar des de les diverses sensibilitats, ja que l'equip de govern que surti escollit representarà tothom. Es deixa espai, per tant, a posar les bases de la unitat per construir la República de tothom i per a tothom des de l'inici i des de l'ens local. La tercera és que les primàries obertes representen una nova forma de fer política. Són, per tant, un instrument democràtic molt potent i utilitzat per moltes democràcies madures, que trenca amb la idea d'èlits polítics i partitocràcia per donar cabuda a la participació, al consens i als valors compartits. És l'eina més efectiva per treballar els problemes reals de la ciutadania d'un poble o d'una ciutat des d'un sistema de participació política amb un sentit estricte de comunitat. Dits aquests tres punts, darrerament i entre l'entorn independentista i des de ja fa gairebé un any, no paro d'escoltar, però probablement vosaltres tampoc, els mateixos eslògans. Som república, fem república. Però què és ser república? Com l'estem fent, aquesta república? Me n'adono que repetim una i una altra vegada aquestes frases, el que jo ja m'atreveixo a dir que s'han convertit en els mantres a la catalana. Sabeu què són els mantres, oi? Pel budisme tibetà, cada mantra que recita el que busca és identificar-se amb un aspecte de la ment il·luminada per acabar convertint-se en real fruit de tantes repeticions. I els independentistes, darrerament, tant de repetir això, potser esperem que se'ns il·lumini la ment sobre com ser república o com fer-la, perquè la qüestió és que ho desitgem, però no sabem com, i anem molt perduts. Per tant, no parem de repetir-ho, com si per art de màgia demà ens haguéssim de llevar amb la ment ben il·luminada i tu, ja som una república. Però què hem fet? No hem fet res. Fer república implica treballar
perquè aquesta sigui una realitat. I també significa creure en maneres diferents de fer les coses. Si les creiem, les crearem. Els mantres tenen com a rerefons això. I els mantres a la catalana que dic jo són l'oportunitat de fer i ser república a partir de maneres noves i diferents de fer les coses que encaixin amb els valors republicans. I la realitat és que gran part de la ciutadania d'aquest país i de la ciutat porta reivindicant des de fa temps que vol una altra manera de fer les coses. És el que estem buscant. Confiem fermament en que la república és aquest escenari on aquesta nova manera de fer les coses hi té cabuda. Però està clar que si volem resultats diferents hem de fer coses diferents. I el sistema de primàries obertes pot convertir-se en l'instrument en què aquesta nova manera de fer política sigui una realitat. Sobretot en el context en el que ens trobem, amb un poble empoderat i que participa de la vida política i social com mai. Vam demostrar-ho l'1 d'octubre i un any després seguim mostrant la mateixa capacitat de resposta i mobilització. Però no us penseu que això ve d'ara, i menys a Reus. A Reus tenim la sort de ser una ciutat amb una llarga tradició participativa. Som l'exemple clar d'implicació de la nostra gent a través de l'associacionisme i de les entitats. Per tant, el que no ens podem permetre és deixar perdre aquest potencial que tenim i l'hem d'aprofitar, ja que ara se'ns ofereix l'oportunitat de ser més actius al poder implicar-nos des del món local amb la transformació de la cultura política i la consolidació de la república. L'altre dia vaig escoltar que l'exconsellera Clara Ponsatí concedia una entrevista. Deia: el procés no ha acabat si aquest s'entén com el camí per assolir la república. Té raó. Aquest camí s'ha de materialitzar des de diversos estadis i el món local n'és un d'ells, potser d'entre tots el més valuós, perquè els ajuntaments són el poder públic més proper a la ciutadania i, per tant, els que han de resoldre els problemes del dia a dia i consolidar la voluntat de la república dels catalans. I ara, aquest camí per assolir la república es converteix en treballar perquè el municipi, la força més votada a les properes municipals, sigui la independentista. En el moment en què ens trobem, per molt que hi hagi qui us digui que les eleccions municipals no són com les estatals o les del Parlament i que, bueno, és que les ciutats no votem més en clau de ciutat, que no us enganyin. Aquestes properes eleccions municipals tornaran a realitzar-se en clau de dos blocs ben diferenciats i és aleshores on l'independentisme ha de guanyar novament. Hem d'aconseguir tenir ajuntaments compromesos amb el procés d'independència, amb la democràcia participativa i amb la regeneració democràtica al servei de tots nosaltres. Les municipals seran la clau en aquest camí a la república i la llista més votada ha de ser la independentista. Ens pot anar d'un sol vot. El més probable és que qui tingui un vot més tingui l'alcaldia. I el més lògic és pensar que si l'independentisme es presenta com un únic bloc mitjançant un procés de primàries obertes, tindrà més possibilitats de guanyar. Ara mateix, Reus és l'única ciutat a Catalunya amb més de 100.000 habitants amb majoria absoluta independentista. Però també és cert que si anem a mirar les dades del que va succeir a Reus el 21 de desembre, Ciutadans va ser la força més votada, 32,49% dels vots. Això són 18.405 vots. I com a segona força, Junts per Catalunya, amb 11.410 vots. Ara us diré més dades. Sabeu quin és el nombre de vots que va sumar a les darreres eleccions municipals les forces independentistes? PDeCAT, Esquerra i CUP van sumar exactament els mateixos vots que Ciutadans va obtenir el 21 de desembre. Sí que és cert que si anem tots a una, probablement acabem sumant més vots. Però realment vosaltres us voleu arriscar a que cap partit independentista sigui la força més votada o que després de les eleccions no hi hagi pactes en clau republicana? No ens podem permetre tenir sorpreses a la ciutat. No ens podem permetre que l'alcaldia caigui en mans de Ciutadans o dels propulsors i còmplices del 155. No ens podem permetre que cap partit independentista sigui la força menys votada o que hi hagin pactes posteriors des dels despatxos que no siguin en clau republicana i que ens decepcionin a tots. Ens arrisquem a que els partits es posin d'acord un cop celebrades les eleccions i a veure què passa? O treballem plegats per garantir que l'independentisme sigui la primera força a la ciutat mitjançant una nova manera de fer que encaixi amb els valors republicans amb els que tots ens omplim la boca? Un procés participatiu, obert i altament democràtic no ens ha de fer por. Som la gent a les que les urnes no ens fan por.
Si realment creiem en el que significa la paraula democràcia i els processos participatius, tothom s'hauria d'adherir a Promària Reus, perquè com més força demostrem tenir, els partits polítics de la ciutat que es declaren en base independentista no els tocarà més remei que sumar-s'hi. I en aquest procés hem de garantir que la llista que finalment es presenti als comicis sigui on es dugui en el seu programa polítiques que permetin el desplegament i la materialització de la República Catalana mitjançant estructures d'autogovern municipal i la priorització de les necessitats socials. I aquest és el camí pel qual hem de procurar caminar plegats a partir d'ara, treballant per convèncer a tothom que hem d'anar junts per a una única finalitat. És que no hi ha més, així que seguim tenint molta feina. Moltes gràcies a tots. Moltes gràcies, Cristina. I ara, amb tots nosaltres, la presidenta de l'Assemblea Nacional Catalana, l'Elisenda Paluzie. Un fort aplaudiment! Bon vespre. Quan ara fa uns mesos, el mes de juny, mes de juliol, doncs en un secretariat de l'Assemblea vam aprovar una resolució en el que, en la que dèiem que des de l'Assemblea impulsaríem primàries republicanes a les eleccions municipals als ajuntaments de Catalunya de més de 20.000 habitants o en aquells ajuntaments de menys de 20.000 habitants on no estigués garantida l'alcaldia independentista, doncs molta gent ens deia no sé per què us compliqueu tant la vida, no? Això no és qüestió de l'Assemblea, l'Assemblea s'ha dedicat només a fer la manifestació de l'11 de setembre i no s'ha d'embolicar en aquest tipus de processos. Aquesta proposta de resolució al secretariat nosaltres la vam sotmetre a la consulta a tots els socis i els socis la van aprovar amb un 88% de suport. Més de 10.000 socis de l'Assemblea, d'uns 11.000 que van participar, van votar a favor d'aquesta proposta. Són molts més socis que han votat aquesta proposta que no militants de partits polítics han estat escollint alguns candidats a les eleccions municipals, fins i tot de ciutats tan grans com Barcelona, no? Per què vam fer aquesta proposta o per què el secretariat de l'Assemblea i els socis de l'Assemblea doncs, van acabar donant suport a aquesta proposta? Aquesta proposta tenia dos objectius. El primer és el de maximitzar el nombre d'alcaldies independentistes en les eleccions municipals. Creiem que en el context en el que estem, cada contesa electoral és una oportunitat. És veritat que ja tenim majoria independentista al Parlament de Catalunya, però sembla que aquesta majoria independentista doncs, no s'ho acaba de creure massa, no? Que té aquesta majoria social, que té aquest suport. Si l'ajudem amb resultats espectaculars en les conteses electorals dels propers mesos, potser aquestes excuses que a vegades dona tindran menys de sentit. Cada fita que tinguem en el camí, siguin eleccions, siguin altre tipus de fites, l'hem de transformar en una oportunitat. El 14 d'abril doncs, va ser arran d'unes eleccions municipals que es va proclamar la República. Per altra banda, tenim una característica que és la llei electoral, que fa diferents les eleccions municipals de les eleccions al Parlament de Catalunya o altres eleccions, en el sentit que si no hi ha una majoria absoluta que pugui configurar un govern municipal, la llista més votada amb un vot de més té automàticament l'alcaldia. Aquesta és la situació de la ciutat de Barcelona, on Ada Colau és alcaldessa comptant només amb 11 regidors sobre 41. I no hi havia possibilitat de fer majoria absoluta independentista perquè en aquell moment es van presentar com a Convergència i Unió, més Esquerra, més la CUP tenen 18 regidors i la majoria independentista són 21. Doncs només amb 11 ja tenien l'alcaldia. Si sumem si haguessin sumat juntes les forces independentistes, sens dubte la més votada haguessin estat elles i tindrien l'alcaldia de Barcelona. Si ens creiem que volem fer efectiva la República, no pot ser que deixem perdre l'oportunitat de tenir l'alcaldia de la capital del país en mans independentistes.
ara ho deia, feia fa una estona, ho deia la Diana Coromines, els altres hi apostaran a fons, molt a fons, amb molts diners, amb tot el suport dels lobbies econòmics. Ja han triat el seu candidat, que és Manuel Valls. I com deia la Diana, no el menyspreem, perquè algú que ha arribat a primer ministre de França, encara que la seva carrera política a França estigui acabada, que ha sigut alcalde d'una ciutat de la conurbació metropolitana de París, doncs no és qualsevol, és un animal polític. I tindrà molt de suport i molts de diners al darrere seu. I a més, el missatge que farà serà perillós, molt perillós, perquè farà aquest missatge de la ciutat global, de la ciutat europea, perquè introduirà elements que a nosaltres doncs, a vegades ens costa una mica d'abordar i que hi té tota l'experiència francesa i que preocupen a Ciutadans, el de la seguretat. A Barcelona doncs, tenim molts problemes de seguretat, tenim un índex de criminalitat que cada vegada està en augment. Abordarà aquests problemes d'una manera diferent probablement a la que estem acostumats i serà un perill evidentíssim. Si no, què acabarà passant? Que tindrem el mal menor, la política del mal menor és característica també de la ciutadania catalana, no? Quan algú ens espanta molt, doncs aleshores acabem votant el mal menor. El mal menor d'una alcaldessa de Comuns que sabem que a partir de l'1 d'octubre van a votar, no van votar a favor de la llei del referèndum ni van donar aquell suport, no? Va haver d'assumir les competències del Consorci d'Educació en exclusiva a la Clara Ponsatí per tirar endavant amb l'obertura dels col·legis a Barcelona, però bueno, sí que van a votar en el referèndum, en el seu col·legi electoral, l'alcaldessa de Barcelona, però a partir del dia 2 d'octubre es va passar tot el mes amb aquell lema de ni DUI ni 155, ni DUI ni 155, esdevenint un element de pressió, un dels molts elements de pressió que hi havia perquè no es fes la declaració d'independència. Per tant, és evidentíssim que tenir la capital del nostre país en mans independentistes és molt important per fer efectiva la república. L'alcalde de la ciutat de Barcelona, doncs, o l'alcaldessa, té un impacte global que depassa moltes vegades, bueno, ara no, perquè ens hem internacionalitzat amb el conflicte i amb la violència policial de l'1 d'octubre, doncs ara ja som coneguts i és conegut doncs, el president Puigdemont arreu i el president Torra no tant, però una mica, però l'alcaldessa de Barcelona sempre han estat més coneguts fora els alcaldes de Barcelona que no els presidents de la Generalitat. Per tant, la importància és cabdal. Llavors, si no es fa una aposta de veritat per aconseguir l'alcaldia de Barcelona, com ens podem creure que realment volen fer efectiva la independència de Catalunya? És difícil creure-ho, no? Doncs, per tant, nosaltres el que posem als partits, el que els oferim, és una manera de formar una candidatura unitària que garanteixi doncs, aquesta alcaldia independentista i que a més introdueix, bueno, m'he centrat molt en Barcelona, però són importants totes les ciutats, a totes les ciutats tenim riscos, tenim un unionisme que se la jugarà molt en aquestes eleccions municipals, que anirà a tot arreu a fer realitat el mite aquest inventat de Tabàrnia, però aniran a tot arreu i se la jugaran molt fort. No ens sorprenguem perquè és que passarà. Llavors, nosaltres hem de fer la mateixa aposta amb la mateixa força o molta més força, però nosaltres introduïm un segon element. Ells introdueixen un element que són els diners, que hi abocaran doncs, els lobbies, que hi abocaran fons reservats, que hi abocaran qui sigui que està finançant doncs, l'unionisme a Catalunya. Ho vam veure amb la mà de diners doncs, que tenia la campanya de Ciudadanos a les eleccions al Parlament de Catalunya. Nosaltres hi hem d'abocar una altra cosa. Hi hem d'abocar, i aquest és el segon motiu pel qual, no? Perquè vam optar per donar suport a primàries republicanes, el segon motiu és que nosaltres hi hem d'abocar tota aquesta força de participació ciutadana que hem demostrat en aquests anys. Si una cosa ens ha caracteritzat és que els nivells de participació en la política de la ciutadania de Catalunya són els més elevats en aquests moments de tota Europa.
en lloc d'Europa tenim sales plenes per discutir una candidatura com aquesta. En lloc d'Europa tenim el nivell de mobilitzacions i de manifestacions, de participació en xerrades, d'apoderament de la ciutadania que hi ha a Catalunya. I això fins ara no s'ha reflectit en els processos electorals. S'ha reflectit, doncs es va reflectir la seva màxima, el dia on es va reflectir de manera més potent, amb més potència, va ser amb el referèndum de l'1 d'octubre, del 1 d'octubre, però encara en els processos electorals normals no s'ha acabat de reflectir. Per exemple, quan vam fer la candidatura Junts pel Sí, a la qual l'Assemblea doncs, també li va donar suport, també va donar suport a la candidatura de la CUP, però va apostar més, no? En el sentit doncs, de que la seva anterior presidenta ja havia acabat el seu mandat, però va anar de número 2, la Carme Forcadell, la candidatura Junts pel Sí, la Muriel Casals va anar de número 3, a la candidatura d'Òmnium de Junts pel Sí. Aquella candidatura de Junts pel Sí va estar molt bé i va generar molta participació i molt de suport popular i van fer una web i es van inscriure 100.000 ciutadans que eren com candidats, però en realitat la llista va ser feta per despatxos. Què va fer això? Que per exemple doncs el Santi Vila o el germà Gordó, que va acabar el grup mixt imputat en un cas de corrupció, doncs també anessin en aquesta llista. Si aquella llista primer haguessin fet el registre dels 100.000 electors que donaven suport a Junts pel Sí i després haguéssim escollit la llista, doncs potser en aquests dos anys que algunes coses trontollaven o que algunes persones trontollaven al Parlament no haguessin trontollat tant en el Parlament i en el govern. Perquè probablement aquelles 100.000 persones que s'havien apuntat en aquella web de Junts pel Sí, no? Els candidats, no? Que es anaven penjant les fotos, haguessin tingut més vista per triar. O com a mínim, n'haguéssim sigut tots responsables col·lectivament i haguéssim pogut exigir responsabilitats amb més força, no? Doncs això és el segon element pel qual apostem per les primàries, per la regeneració democràtica que representen. Nosaltres tenim un sistema electoral, la llei electoral, que neix en un context, el de la transició, no? Que ara en veiem totes les seves febleses, i en aquell context es vol reforçar molt els partits polítics. I per tant es fan lleis electorals que blindin, que donguin molt, protegeixin molt els partits polítics. Per tant, hem convertit els partits polítics en una mena de búnquers que tendeixen malauradament al sectarisme, no? I no tenim un sistema com el de llistes obertes, que encara que evidentment a tot arreu hi ha partits polítics i són absolutament necessaris i són els que canalitzen doncs, les diferències ideològiques i les diferències programàtiques de la ciutadania, tenen instruments de lleis electorals que fan que matitzin la seva manera en què accedeixen al poder les persones dins dels partits. Quan un diputat s'ha de presentar per una circumscripció, com és el cas d'Anglaterra, i ha de respondre davant de la ciutadania d'aquella circumscripció, doncs ho ha de fer bé defensant, perquè és que si no la seva circumscripció petita no el votarà a les properes. Nosaltres no ho tenim això, tenim llistes tancades, bloquejades. Per tant, què podem fer? Doncs amb aquesta idea de les primàries obertes a la ciutadania, que en el cas, doncs, bueno, el primer que la va llançar va ser el Jordi Graupera, doncs què és el que fem? Fem que introduïm un procés previ que dona aquesta obertura que la llei electoral no dona. Quan anem a votar a les eleccions sí que tindrem el sistema de la llei electoral i votarem, però si prèviament hem apuntat a milers i milers de persones en un registre i són aquests milers i milers de persones que han decidit del primer al darrer quina és la candidatura que volen, doncs l'estarem fent molt més participativa, l'estarem fent molt més transparent, l'estarem fent més democràtica, serem molt més responsables del que votem i podrem exigir molts més comptes del que haguem votat els nostres representants. Per això és el segon element que fa que no estiguem impulsant, com altres vegades ha fet l'Assemblea, senzillament la unitat per la unitat o la candidatura unitària per la candidatura unitària, sinó que creiem que el millor instrument per generar aquesta unitat és el de les primàries obertes a la ciutadania. I això també ens fa república, en el sentit de que comença a introduir elements que poden indicar com serà aquesta república. En aquesta república, probablement,
farem lleis electorals que experimentin, que siguin més obertes, que obrin més la política a la ciutadania, que afavoreixin més la participació ciutadana i la transparència. No és només que els ciutadans votin, sinó que també aquests candidats hauran de confrontar els programes, hi haurà debats per temes i tots col·lectivament acabarem configurant el millor programa, aquell que tingui el màxim suport de la gent que estigui inscrita en el registre d'electors. Des del punt de vista organitzatiu, perquè tot això amb tantes sigles i tal és una mica complicat, la primera cosa que vam fer quan ja va sortir ratificat pels socis, això va ser el juliol, llavors el mes d'agost, que l'Assemblea no fa vacances el mes d'agost, no tanca, el Parlament va tancar, però l'Assemblea no, l'Assemblea només va tancar el 13, el 14 i el 15 d'agost. Durant el mes d'agost vam estar, la primera cosa que hem de fer és donar exemple. Si demanem als partits polítics que prioritzin no el seu interès de partit, sinó el col·lectiu, doncs si ja hi havia altres iniciatives que s'havien creat abans que nosaltres, que l'Assemblea digués que donaria suport o impulsaria primàries, doncs el primer que havíem de fer és posar-nos d'acord amb aquestes iniciatives. Aquestes iniciatives eren Primàries Barcelona, que ja estava constituïda com a associació, Primàries per la República, que ja havia fet aquesta convenció, no?, aquí el 14 de juliol, em sembla, Granollers, doncs ens vam posar a treballar amb aquestes dues entitats, aquestes dues plataformes, per veure com ens podíem posar d'acord. I ens hem posat d'acord per crear Primàries Catalunya. I Primàries Catalunya què és? No, Primàries Catalunya organitza les primàries, no és cap candidatura. Facilita la logística, facilita l'organització, s'acorden els reglaments electorals, garanteix la igualtat d'oportunitats de tots els candidats, instaurarà un comitè electoral per vetllar per les garanties dels processos, farà una mica aquesta supervisió i també té el registre de dades, garanteix que complim amb la llei de protecció de dades, que això cada vegada és més important, i per tant fem, no, com a assemblea fem el que vam dir que faríem, que és que les impulsaríem. L'assemblea no es presenta a les eleccions. Quan deslegitimin en les primàries que impulsa l'assemblea, diuen, no, és que ara l'assemblea es vol convertir en un partit polític. No. Nosaltres ajudem a afavorir processos participatius que maximitzin les oportunitats per tenir alcaldies independentistes i que a més ho facin amb el màxim nombre possible, amb el màxim nivell possible de participació ciutadana. Què més fem? Doncs també parlar amb els partits polítics per convèncer-los de que siguin valents, que apostin, que no facin les coses com sempre, perquè no estem com sempre, estem en un moment molt excepcional i repetir, fer les eleccions amb la normalitat de sempre, doncs no sembla el més indicat, no? Has de fer apostes innovadores, has de demostrar que arrisques una mica, que arrisques, que prioritzes el col·lectiu o l'individual, i per tant doncs parlarem amb ells, però la manera de parlar amb ells amb més força és que hi hagi milers de persones que estiguin apuntades en aquest registre. Per tant, el que també aprofito per demanar-vos, si no ho esteu ja, és que us apunteu a, en el cas de, no, no és aquest, és primariescatalunya.cat, que és on està el registre d'electors, que és la primera cosa que hem centralitzat, que hem coordinat. Tenim un sol registre d'electors i aquelles persones apuntades en aquell registre, després cada ciutat que decideixi fer primàries, doncs ja tindran aquells electors perquè es demana el codi postal i per tant ja assignarem els electors a cada ciutat o cada municipi que faci les primàries. Però us demanem que d'entrada us apunteu al registre d'electors, que en feu difusió, que demaneu a la gent que s'apunti. És fàcil, no tan fàcil, perquè amb la llei de protecció de dades cada vegada les coses són més difícils i es compliquen més amb la nova. És a dir, us heu d'apuntar, llavors rebreu un correu en el vostre correu electrònic i teniu una segona cosa a fer, que és validar aquell correu electrònic que rebeu. Per tant, hi ha dos passos a fer, però és relativament senzill. Aquesta és l'etapa en la que estem ara, no? De fer el màxim de publicitat possible, la màxima difusió possible, aquest registre de lectors. I després, bueno, aniran venint les diferents etapes, presentació de candidats, discussió, debats,
fins que hi hagi doncs, les primàries, que és que un dia anirem a decidir tots, si som milers, molt millor, doncs, quina és aquesta candidatura guanyadora per portar la república i noves formes de fer política als municipis d'aquest país. Per tant, us animo a tots a fer-ne difusió i moltes gràcies doncs, a Primària Reus per haver cregut doncs, en aquest projecte des de ja fa molts mesos i us desitjo a Reus el màxim de sort i que no només guanyem l'alcaldia pels independentistes, que l'assegurem pels independentistes, sinó que a més introduïm noves formes de fer, que descobrim nous talents i que s'apropin a la política persones que amb els partits polítics tradicionals potser tampoc doncs, s'hi aproparien. Molta sort i moltes gràcies.